Hem de preparar tots junts alguna cançó. I si fem un viatge? I si anem al Betlem? Podríem pensar-ho i avisar la gent. Jo estic molt content. Preparem les cases i anem al Betlem. Si fem un viatge ens haurem d'afanyar. Que la nit és curta i hem de caminar. A peu per muntanyes haurem de dir. I a Barcelona per fi ja arribar. Vinga, apa, anem!